Hola de nou. Anem a fer un altre petit vídeo. Petit no, Per què no petit? gran, no és un short. Bueno, no és un short. Els shorts són en horitzontal. En vertical. Bueno, avui ens ajudarà a produir el vídeo un noi molt simpàtic, que és en Marcel, que no sortirà, només sortirà la seva veu, perquè no tenim permís dels pares, val? Val no es diu, d'acord? Marcel, com estàs? Bé, I què ens tens que explicar avui? que sortiran els gegants. Ens ajudaràs a moure els gegants, que només surtin les mans i els peus, vale? Vale, no es diu. Bueno, anem a començar, vinga, quedeu-vos fins al final del vídeo, perquè si no, no sé què pot passar, no? Si no es quedem fins al final. Que els he donat el like. Ah, clar, hi han de donar like. I quedar-se fins al final. Vinga, un momentet. Bé, estem aquí amb els... Aquí hi ha uns quants gegants que ja els havíem vist en algun altre vídeo, eh? Digueu alguna cosa. Digueu quelcom. I aquests Qui són els gegants de Solsona, Ah, la Víbria, la Vidri es diu aquest? sí, els gegants de Lleida, Els gegants de Lleida. la Draca i l'Espedrera de Solsona. L'Espedrera és nova, no, Pol? Sí, és nova. Hola! Hi ha un vídeo molt xulo de l'Espedrera de Solsona. Marcela, a tu t'agrada l'Espedrera? Sí, la veritat és que sí. És molt xula, no l'acostis tant que no es veu res. Posa-la més cap allà. És molt xula, aviam, espera't, no la moguis, aviam, és que, vamos, és que té un nivell de precisió preciós, eh? Mireu. Mireu quina cua més espectacular, eh? Molt bé. Bueno, ara surten els peus del Pol per aquí darrere. Pol, avui t'has rentat els peus o no? Sí, olora. Olora. Vinga, Marcel, tu què tens que dir d'aquests gegants? T'agrada? Els de Lleida semblen a l'Egipti. Els de Lleida semblen què? Que de l'Egipti. Ah, són els reis egipcis, que deuen ser de Lleida. Si fossin egipcis haurien de ser d'Egipte, no? Penso jo. Presentem els gegants de Ah, llavors Montblanc de Montblanc, ja els havíem presentats aquests, els de Montblanc. Aquests són els de Montblanc, no. i els de... Aquests són els de Montblanc, i Pol. els nous de... Pol, escolta'm, aquests són els de Montblanc? Sí. Vale. Escolta, ara aquests tres que ensenyarem, aquests tres que hi ha aquí, aquests tres són nous del teu cumple, no? I aquests són... venen expressament des de Saragossa. Es diuen el rei de Saragossa i la reina, no? Sí. I aquest ho diré, a veure si se'n recorda el Marcel. Marcel, com se diu aquest? Ja no sé. No, es diu en castellà, perquè és de Saragossa. El tragachicos. Eso. Què vol dir? Que traga chicos. I també... Sí. Que us menjaré si no us subscriviu Al canal. i li doneu like. Llavors, molt ràpid. Si no, aquest vídeo no el podreu veure. Vale, sí, és veritat, si no et subscrius, potser a mig vídeo es queda negre, no? Subscriu-te ara mateix. I també pot ser que et mengi el... Oh, que em mengi el traganiños, no? Què té aquí? Què és això d'aquí? Marcel, tu què diries que és això? Forat. I què fa aquest forat? Doncs potser per posar monedes. Ah, resulta que és una guardiola. Li mirem el cul a veure què té? Val? Aquí té una cosa, com una tapa per treure els diners. No es pot. No es pot, però bueno, quan hi hagi molts diners ja ho traurem. Aviam, què més? Ensenya més a la vora, però no molt, aquests de Saragossa. Espera't, que surts tu darrere i no pots sortir la cara. Oh, soy en castellano, la reina de Zaragoza y el rey de Zaragoza. Somos una pareja que hemos venido especialmente desde Zaragoza. Ai, ens hem donat un petó, tu, que això és un canal per nens. Això és un canal per nens. Marcel, com riu el Marcel? Ai, que ha caigut. Se m'ha caído el rei. Bueno. Hola. Somos de Zaragoza y hablamos en castellano. No entendemos nada de lo que decís, ¿eh? Bueno, ja ho aprendreu. Ei, per què els puges tant? Pol, que se'n van fora del plano. Són els castellers. Ah, són castellers un per sobre de l'altre. Molt bé. I també, abans d'anar-nos, farem el ball de cadascú. Va, farem el ball de cadascú. Sí! Vinga, el Marcel que t'ajudi també, perquè aquí falten mans, per ballar. Vinga, va. I amb qui ballarà el traganinhos aquest, el tragabol? El traganinhos anirà amb la Bíblia. Tragachicos de Zaragoza,
Imagina't tu, eh? Eh, Vinga. un moment. Què? Abans tenim que posar-los endarrere perquè tinguin lloc per ballar. Ah, molt bé, molt bé. L'armari és més gran que el gegant. Sí, sí, sí. Sort en tenim avui del Marcel, que ens ha vingut a ajudar, eh? Perquè és que si no, no sé pas com ho haguérem fet. Ens falten mans. Primer que ballaran aquests o què? Sí, ballaran Va. els gegants vells de Solsona. 20 segons, eh? Perquè si no, després el vídeo es fa molt llarg, Vale. els nens s'adormen i no poden... Clar, es queden allà, mig adormits. Vinga, va, fot-li, Pol. Comença a comptar. Vinga, 19 i 20. Que macos. Vinga, Marcel, agafa'n uns altres, vinga. Agafa els que vulguis, els de Saragossa. Vinga, a veure com ballen els manyos. Molt bé, Marcel. El Marcel el jugarem, eh? Li haurem de pagar un sou, eh? Però ho fa molt bé, també, eh? No sé si els veïns de baix els hi agradarà gaire aquests cops. Procureu que no facin gaire cop, perquè si no els veïns de baix pujaran amb l'escopeta. Vinga, ara el tragaboles, el traganinhos, el tragamonedes, que balli sol. Oh, amb l'espadrera pot ballar. Ah, vale, o amb aquesta. Qui és aquesta? L'espadrera. Aquesta que té les tetes a l'aire. No, la víbria. La víbria. Vídria. Vídria es diu? Víbria. Vinga, dos més, que si no el vídeo es fa molt llarg i això no pot ser. Vinga, dos més. Que ja tenim uns quants seguidors adormits ja. Les dues bèsties, el bestiar ballant. No s'ha vist mai en cap pista de ball, eh? Dues bèsties ballant d'aquesta manera tan espectacular. I ara ja no queda ningú més, no?, per ballar o què? Sí. Els gegants egipcis d'on, Pol, aquests? De Lleida. De Lleida. Ah, I si estàs veient aquest vídeo i veus que diem alguna barbaritat, posa-ho als comentaris. Digues, escolta'm, que aquest gegant no és aquest, o que aquest jo què sé, vale? Qualsevol cosa que vulguis posar ho poses als comentaris. Que ajudes molt al canal, també, si feu comentaris. I, bueno, si doneu likes ja vamos, i és que, bueno, agraïts de tot cor. Molt bé. Bueno, estem a punt d'acabar, el vídeo ja, en català, eh? En farem un en castellà, similar. Posa-lo aquí, vinga. Ajudant de producció número 2. El senyor Marcel. Molt bé, molt bé. Hola. Que guai, no? Els esteu posant com els lacasitos, el rodon. No, a escala. Ah, a escala. D'escala. I farem un traveling. Això a la pantalla queda molt bé, eh? Mira, ui, aquest no es veu quasi. Oh, ja, el tragabolat. Oh, molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, Marcel, quan finalitza el vídeo, què acostumen a dir els youtubers? I avui faràs de youtuber. Ara fins aviat. Però fins aviat, acosta't que no se sentirà, que heu de donar... A like. Heu de donar molts likes cap dalt, no cap baix, cap baix no, prohibit, Si fas cap baix es borra el vídeo de la teva pantalla. Si vas cap baix, jo et menjo amb patates fregides. Fregides. Bueno, patates fregides no són molt bones, no són molt sanes. Vale, molt bé. Amb tomàquets, vale. Escolta'm, i que a més us heu de subscriure... I si no us subscrius, et menjarem patates amb patates fregides. És que si fiques tant a la vora, saps què passa? Serà gordo. Sí, ja és gordo. Ja és grosset, Vinga, fem així amb la mà, que es vegin les mans almenys. Adéu. Adéu, que vagi molt bé el canal en català. Aquesta és la mà del Marcel, És la mà del Marcel. És l'únic que podem gravar, La veu i això. Que vagi molt bé. Salutacions a tots. Adéu. Fins un altre vídeo. Aixequeu. Hola de nou. Anem a fer un altre petit vídeo. Petit no, Per què no petit? gran, no és un short. Bueno, no és un short. Els shorts són en horitzontal. En vertical. Bueno, avui ens ajudarà a produir el vídeo
un noi molt simpàtic, que és en Marcel, que no sortirà, només sortirà la seva veu, perquè no tenim permís dels pares, val? Val no es diu, d'acord? Marcel, com estàs? Bé, I què ens tens que explicar avui? que sortiran els gegants. Sortiran, veurem, ens ajudaràs a moure els gegants, que només surtin les mans i els peus, vale? Va. Vale, no es diu. Bueno, anem a començar, vinga, quedeu-vos fins al final del vídeo, perquè si no, no sé què pot passar, no? Si no es quedem fins al final. Ai, i Que tant. els he donat el like. Ah, clar, hi hem de donar like. I quedes al final. Fins al final. Vinga, un momentet.